L'Anna Cerveti és veïna de la Garriga i ha vingut per primera vegada al Mercat Boig de Cardedeu, però no és el primer cop que compra i ven productes de segona mà. Cada vegada són més les persones que s'animen a participar a mercats com el que s'organitza a Cardedeu. És així que des de les 7 del matí ja n'han estat molts els que feien cua per poder recollir els seus tiquets i muntar així la seva paradeta. La impaciència per l'assignació de places ha ocasionat algun malentès. El problema és que arribes a les 8, la gent es col·loca i llavors van a buscar el número i que m'he trobat jo, que clar, com que m'han dit, vostè ha d'anar a buscar primer un número i pagar la taula, doncs m'he trobat que no, no, on allà jo volia posar me i ja no m'hi he pogut posar perquè ja s'havien col·locat altres. Però bueno, suposo que és un tema d'organització que ja ho aniran solucionant. El Mercat Boig és un espai obert a tots aquells que vulguin vendre el que tinguin i comprar el que trobin. En aquesta edició hi ha hagut més de 120 paradetes que s'han concentrat a la plaça Ramon Massip.